la Ingrid, tinc 25 anys, als 5 anys vaig tenir una meningitis que va derivar a sepsis i per això em van amputar les dues cames i res, tinc part alt del genoll, doble amputada. Jo vaig venir aquí recent amputada i vaig estar aquí, diguem, un anyet o menys d'un any i després la meva doctora va canviar com de referència, diguem, d'ortopedes i com que ella va canviar d'ortopeda de confiança, doncs jo me'n vaig anar com amb el que em va recomanar la meva doctora, no? I durant 12 anys no vaig pràcticament caminar. I llavors quan vaig decidir tornar a fer com el procés de posar-me-les un altre cop, doncs sabia que havia de fer com un canvi, no? I sobretot també com d'ortopèdia. A part, a mi em passava pel cap, no? He de tornar a l'Institut d'Esvern perquè, bueno, ja havia tingut relació aquí i a més, doncs, diversos camins em connectaven també aquí en aquesta ortopèdia. Va ser molt bona decisió. La veritat és que, a part, vaig començar el procés en una altra ortopèdia. No m'anaven bé les pròtesis, fatal. Llavors, venir aquí ha sigut com realment poder tenir unes pròtesis amb les que sentir-me còmoda i poder caminar a gust i poder fer com... Hi ha com un procés molt més seriós, no? De dir, ei, em funciona tot i ja puc preparar-me mentalment perquè si funciona mecànicament, ara ja puc funcionar més bé a l'hora de mentalitzar-me i tornar a caminar. Evidentment fa molt que hi hagi persones amputades aquí que et poden explicar les seves experiències, pots tenir com més connexió a l'hora de dir, ei, em fa mal alguna cosa i tu saps que em pot fer mal alguna cosa, que la silicona doncs suu i tal, doncs ells ho han viscut, no? Saben que sues, que se't cau. Jo a vegades em passava amb altres ortopedes que deia, ostres, li estic dient, està fent com per solucionar-ho, però no tinc com aquesta resposta empàtica, no? De dir, ei, doncs sí que passa, doncs a mi també em passa, és algo normal, no? I això s'agraeix, evidentment. Però jo crec que també hi ha un altre factor que em vaig donar compte quan vaig arribar i és que també promouen com aquesta defensa política, no? I així activista dintre del món de la discapacitat que no es troba gaire. O sigui, ara, per exemple, m'he d'ajustar la pròtesi una mica perquè ara se'm cau. També el cos de la dona fluctua molt més. En general estic molt satisfeta i molt bé. I de ferides, res, vaig tenir al principi unes quantes, però de fer com una miqueta de callo, no? Perquè com que portava tant de temps sense portar pròtesis, doncs se m'havia de crear com aquesta espècie de callo i ara ja no tinc ferides ni tinc res. Just acabem de comentar la jugada que a veure si lluitem per, com que al ser doble amputada, doncs tinc més, o sigui, és més complicat el tema de l'equilibri i m'han dit que amb genolls elèctrics seria genial i que inclús podria anar segurament sense crosses i a veure si potser d'aquesta manera podria tenir les mans lliures. Una persona recent amputada i no recent amputada, és a dir, una persona que, per exemple, està tenint mal de caps amb altres ortopedes o amb pròtesis, els diria, ei, plega i vine cap aquí. Més que res perquè sempre poden haver-hi problemes, no? Vull dir, és una cosa com superprecisa, sempre, ja et dic, el pes pot fluctuar, sempre es pot caure, el que sigui, però l'atenció de que sempre pots trucar, que et retoquin coses, i a part de sentir-te segur, d'estar aquí, poder parlar del problema que et passa i que te'l solucionen, doncs sempre ho recomanaria.